Bon dia i benvinguts en aquesta roda de premsa de presentació d'una producció de teatre principal, que és Tanatologia, que estrenam divendres i que la tindrem en cartell fins diumenge. Per tant, tenim 3 oportunitats per gaudir d'aquesta producció. Gaudir o patir, perquè no poden deixar de dir que el teatre principal, com bé sabeu, ha estat valent en mantenir la seva programació, en tenir les portes obertes i resistir-nos a sucumbir a la pandèmia i, per tant, tenir el teatre obert a producció, obert a coproducció, en les mans esteses amb els teatres d'arreu de Mallorca i també en les mans esteses a nivell internacional. Però també hem de dir que no renunciem a parlar de tot, que sabem que el teatre té aquest caire social i té el compromís de parlar de temes que afecten la societat. I és aquesta producció que és en mans, és una obra de Xavier Uriz, que està dirigida per Carlota Ferrer, que té persones, o una persona que se dedica a la coreògrafa, que és Raquel Klein, que ja la varen tenir també aquí en el principal, i tenim una actriu ja amb una carrera dilatada com Ana Caterina Alorda, també un actor com és, ara no me surt el nom, però és del llinatge en Segura, i en Xisco Segura, exacte, en Xisco Segura, i després tenim també actors i actrius novells, però que ja comencen a passejar-se per els escenaris mallorquins. Com dèiem, una obra de teatre que parla d'un tema actual, com és el suïcidi, però que parla en tema de futur, no un futur d'aeronaus espacials i de canvis en els temps, etc. Sí, però un futur que ens fa una introspecció, que parla de salut mental i que vol posar en el debat dels espectadors i de l'escenari aquest tema del qual n'hem de parlar i no n'hem de defugir. Jo no diré res més perquè crec que directora, autor i els seus actors i actrius mos parlaran més en concret d'aquesta obra. Moltes gràcies. Bon dia i benvinguts a tots. Bé, jo som en Josep Cerdà, el director del teatre principal. La consellera ha parlat de futur i aquesta obra és cert que parla de futur i jo avui de matí venia pensant tant en futur com en passat, perquè recordava alguns fets com per exemple quan fa 20 anys en Xavi Uriz era un dels autors amb els quals organitzàvem, també juntament amb en Jaume Miró o amb Vicent Ferrer, la primera trobada d'autors teatrals de les Illes Balears, que va ser des de l'any 2000 o una cosa així. Clar, han passat 21 anys i recordo perfectament que en aquell temps estrenar un autor contemporani en el principal ja era una utopia. Estrenar-ho com a productor del principal, allò sí que ja era totalment ciència-ficció. Han passat 20 anys i a mi m'agrada, els qui me coneixen sabeu que som molt optimistes sempre i m'agrada veure sempre la part positiva del que passa. I penso que no podem veure-ho d'una altra manera quan miram el que ha passat al llarg dels temps i veiem que ara el fet d'estrenar dramatúrgia contemporània és habitual i normal i és el que considerem que ha de fer el Teatre Principal de Palma. En els darrers anys hem estrenat obres d'en Agustí Villaronga, d'en Rafa Gallego, ara aquestes, és a dir, el gruix de la producció pròpia han estat peces precisament d'autors i de temàtica contemporània. I pensant que això és molt positiu. A més, també estic molt satisfet d'haver pogut ajudar a que aquesta dramatúrgia contemporània no sigui valorada només pel públic de Mallorca, sinó que transcendeixi també a Silla. I amb això vos vull avançar
un fet que per jo és molt important, i és que durant la temporada vinent haurà una coproducció d'autor contemporani en la Sala Beckett, del Teatre Principal, i una altra coproducció d'autor contemporani del Teatre Principal en el Teatre Nacional de Catalunya. Ara no diré res més perquè no vos vull fer massa spoilers i vos ho confirmarem més endavant, però això jo diria que és un fet que no s'havia produït mai. A banda d'això, aquesta producció, Tanatologia, ja estem en converses perquè surti de Mallorca, i ara mateix també el text s'està traduint a l'alemany i se farà una lectura dramatitzada en alemany aquesta primavera. D'això no parlarà més na Carlota Ferrer. Vull dir que estem contribuint a que els autors de les Balears superin les nostres fronteres i se reconegui el seu talent arreu. I res més, he intentat no parlar per res de l'espectacle, perquè penso que qui n'ha de parlar són el seguit creatiu. Jo estic molt satisfet d'aquesta producció, perquè penso que és un text bellíssim, d'una poesia dramàtica que emociona i que toca, i que parla d'un futur que podria ser no tan llunyà. I res més, doncs la paraula a Carlota Ferrer, la directora. Bon dia, Carlota Ferrer. Me gustaría mucho poder hablaros en mallorquín, que lo estoy intentando, pero no lo veo, a estas horas sobre todo. Luego por la tarde en los ensayos me va mejor. Bueno, primero de todo estoy muy feliz de esta invitación que se me hace de trabajar aquí en este teatro maravilloso, agradecida absolutamente por el trabajo que hace cada miembro del equipo de este teatro, y además haberme invitado a dirigir a un elenco como el que tengo entre manos, que me han demostrado un talento y una generosidad y una involucración en el proyecto que, si algo me voy a llevar, salga mejor o peor, sin duda van a quedar en el corazón. Cuando leo el texto de Xavi Uriz, que me pareció una maravilla, entronca mucho con espectáculos que he dirigido anteriormente, donde tengo siempre este interés entre la vida y la muerte, la maternidad, la inseminación, que ahora es también un tema de actualidad, la salud mental. Y me hago una pregunta del ser humano, que es, ¿somos dioses? Somos dioses para intervenir con la medicina, con la ciencia, con la tecnología en los destinos de las especies, del ser humano. Pero además de todo esto, yo creo, por llevar la contraria a muchas cosas que hemos hablado de la función, que habla del suicidio, esta función habla del amor. Esta función habla del amor en un contexto, en una sociedad ficticia que dibuja Xavi Uriz perfectamente. No sabemos cuántos años más tarde de lo que estamos viviendo ahora, pero al final el ser humano puede avanzar, pero necesita del otro, tiene los vínculos, y por mucha tecnología que tengamos a nuestro alcance, lo presencial, el abrazo, el tacto, ahora con la pandemia lo sabemos de sobra, es lo que priman. Y en este debate de la ética científica y la moral humana, y el amor es en el que se mece Caterina Lorda, que interpreta maravillosamente a Tara, la protagonista de la función, donde sus teorías y su razón se ven interrumpidas porque la emoción se pone en primer plano, y entonces ahí nace este conflicto. Hemos intentado hacer entre todos un viaje al futuro, pero un viaje lleno de poesía, para lo que Eduardo Moreno ha hecho una escenografía que empezábamos a hablar de un muro de nichos, ¿no?, para tener tan presente la muerte que veis detrás, pero que al final se ha convertido en una especie de pulmón orgánico que tiene a la par la tecnología más puntera junto con Picasso. Es indivisible en este espectáculo la música,
la luz y la escenografía, porque es un dispositivo, digamos, que es como un pulmón en el centro del escenario que dinamita y que da vida a todos estos seres humanos que vamos a ver pasar en este paisaje de personajes, que la verdad es que es una obra muy coral y hay intervenciones a veces de personajes muy pequeñas que Xavi ha escrito yendo a la esencia y que vamos a echar de menos verlos un poco más, ¿no? Hay personajes que aparecen pocas veces pero que tienen tanta fuerza y que están tan presentes que nos gustaría saber un poquito más. Por otro lado, el viaje que va a realizar el espectador, como siempre el teatro, que no debe dar conclusiones ni debe adoctrinar, sino debe hacer preguntas, y creo que será lo que suceda. Puedo visionar que después en las cafeterías cerca del teatro o restaurantes habrá conversaciones muy interesantes a partir de ver la obra. Y bueno, nada, invito a que vengan a verlo y que llenen este teatro maravilloso, que solo entrar en este edificio ya me parece una experiencia, y si encima hay un espectáculo hecho con este amor de este equipo maravilloso, pues con más razón. Voy a comentar lo de Xavier. Soy comisaria junto con José Manuel Mora, que es un autor afincado también en Madrid, con el que llevo trabajando muchos años, y después de dirigir el Festival de Otoño se me invita a comisariar un festival en Heidelberg que tiene este año como país invitado a España, que se celebrará en mayo, y además de tener exhibición de espectáculos ya estrenados anteriormente, hacen un concurso de dramaturgia donde Xavier Uriz ha sido seleccionado con concretamente tanatología para participar, y entre otros autores españoles, y estará en el fin de semana del 6, 7, 8 de mayo allí en Heidelberg, representada una lectura dramatizada en alemán, y se va a traducir el texto también. Así que creo que Pep con esta invitación ha creado una sinergia, y que me parece muy interesante que en los teatros de otras comunidades, ¿no? Que no sean Madrid y Barcelona, que parece que es donde hay más movimiento, esta invitación de mezclar y llamar a creadores de otros lugares a trabajar con elencos mallorquines y textos mallorquines, pues creo que va a dar unos resultados con el tiempo muy felices para todos. Gracias. Hola, què tal? Bon dia. Jo som en Xavier Uriz i som autor sobre tanatologia. Primer de tot, voldria agrair a en Pep Ramon Cerdà i a tot l'equip del teatre haver fet possible l'estrena que tindrà lloc el proper divendres. Crec que ha estat un gran mèrit envoltar aquest text de tant de talent que fa que el text creixi i se desenvolupi fins a llocs que jo, en cap cas, havia pogut preveure. El text, quan aquí damunt, està cobrant una vida naturalment molt superior a la que tenia en el paper. Pensava avui jo també, avui de matí, amb el tema de tanatologia. Tracta sobre la mort, naturalment tracta sobre la vida, tracta sobre l'amor, i és producte d'una reflexió, diria jo, sobre el món en què vivim actualment, un món de persones individuals, atomitzades, que s'asseuen davant la televisió a observar un programa d'una plataforma i a les quals els hi falten vincles socials i comunitaris. Això condueix inevitablement a alguns problemes, com és la depressió o com pot ser la seva manifestació mortal, que és el suïcidi. Per conjurar aquest perill en els quals tots ens enfrontam, considero que activitats comunitàries absolutament essencialment que se fan amb els altres, com podria ser anar al teatre,
és una reivindicació absolutament revolucionària. No som consumidors individuals i atomitzats, sinó que som persones que compartim. Ja està. Molt bé. Si voleu fer preguntes, tot seguit, vaja. Sí, bé, era per... Com que altres vegades que ha parlat tothom, ho he trobat molt llarg, No venim preparats per dispesats. Sí, va, Bon dia, el meu nom és Caterina Lorda, som actriu i tenc el plaer i el gusté d'interpretar el personatge de Tara, que és, diguéssim, el personatge que en aquesta història d'en Xavi Uriz com que afronta el dilema i el drama i l'amor, també, com explicava na Carlota. Jo el que m'agradaria expressar és un profund agraïment a en Xavi Uriz per començar, per haver escrit aquestes paraules, que com deia en Pep, estan plenes de poesia i estan plenes de talent i també el que també estava explicant en Xavi, de parlar un poquet, de parlar un poc més enllà de què ens està passant i com ho afrontam i com ho podríem afrontar i de posar-ho en comú i de fer-ho teatre, que és aquest acte absolutament comunitari. I després agrair a Carlota aquesta marxa que ens ha donat a tot l'equip, que crec que això ho compartim, que ens ha donat molta canya, molta alegria i crec que això ha fet, la seva actitud per començar, ha fet que tots ens hi posàssim amb una entrega total. Hem disfrutat molt, és una història dura, és una història que parla de temes grans i és dels quals hem de parlar i dels quals hem de posar a dalt d'un escenari. Això no vol dir que s'hagi de parlar només de tragèdia i de drama. Jo crec que aquest espectacle ho barreja tot, amb alegria, amb amor i amb molta emoció, moltíssima emoció, que crec que és en la que hem treballat tots nosaltres. L'equipasso que hi ha, vull dir, hi ha en David Picazo, hi ha en Eduard, hi ha en Raquel Klein, que ens estan matxacant, coreògrafa i matxacadora oficial de l'equip, i després el teatre principal a darrere com a productor, com a l'engranatge que fa que tot això s'ajunti i se creï l'espai i el lloc per fer-ho. I ara necessitem una cosa que és bàsica perquè tingui sentit la nostra feina, i és que vengui gent, que ens vengui a veure i que s'ho miri amb el cor obert, el cap obert i amb l'ànima oberta, perquè nosaltres ho farem així. Moltes gràcies. Bé, jo som en Xisco Segura, soc actor. Després de sentir tot això que han sentit, jo ja podria seure, crec que ja s'ha dit tot. Bé, primer de tot, evidentment, agraït, content, feliç d'estar aquí. Feia d'Amadeus que no havia vengut, i 5 anys, 6 anys, no? Una cosa així, o més, no? 7 o 8. Però jo diré una cosa que sí que a vegades l'he estat reflexionant i és una conseqüència del que veureu aquí. Hi ha una frase que diuen molt els publicistes que és think out of the box, no? És dir, pensar fora de la capsa. Això el que fa és que no has de fer allò que preveuen la gent que hagis de fer, i segona, sortir de la teva zona de confort. Aquí fem això. Aquí, evidentment, treballem un text del Xavi Uriz, però Ana Carlota ens ha situat en un lloc, sortir del nostre lloc de confort, sortir d'aquesta previsibilitat de les coses i cercar nous llenguatges, noves maneres d'explicar, que finalment acaben allà mateix. De la mateixa manera que nosaltres hem fet i hem volgut fer i hem confiat plenament
amb la Carlota per tirar endavant aquest projecte, amb la Raquel, amb tot el seu equip, que és extraordinari. També demanam a la gent que vingui que aposti per aquest espectacle, que aposti per la programació del Principal, que aposti per les programacions de tots els teatres de Mallorca i que gaudeixi, perquè estant aquí ens dona el Xavi ens ha donat la gran possibilitat, enorme possibilitat de parlar d'un tema terrible i actual i humà i dèbil i trencadís com és el suïcidi des d'un altre punt de vista, a més. És a dir, des d'una societat futura. És a dir, és una doble tombarella d'aquest tema i que realment crec que per nosaltres és un plaer enorme ser-hi i espero que per vostès també sigui i, per tant, demanem-ho a tothom que vengui. Així que moltes gràcies i super. Gràcies.